locals i dels pobles del voltant, mantenedora, reina, dames i acompanyants, portadors de bandes, veïns i veïnes de Sant Rafel i el castell, visitants, amics dels pobles veïns que avui ens acompanyen. Molt bona nit a tots i benvinguts i benvingudes a l'acte que dona començament a les festes del Carme 2024. Un any més ja les tenim aquí i nosaltres, Arantxa i Gerard, donem inici a les tan esperades festes majors de Sant Rafel del Riu, en honor a la nostra patrona, la Mare de Déu del Carme. Esperem que, com cada any, siguin uns dies plens de germanor, felicitat i moments que recordem al llarg del temps, passant-ho bé des del respecte i el civisme, reunint-nos amb la gent que apreciem i gaudint de cada moment com si fos l'últim. Des de fa unes setmanes es van veient aquells preparatius com el muntatge de l'escenari, la plaça de bous, les banderetes, la preparació de la terrassa jove, totes aquestes coses que desprenen aquella olor de festa, alegria i germanor. Una setmana que agafem amb moltes ganes i passen un obrir i tancar d'ulls. Aquests dies és molta la gent que s'implica i treballa perquè tot surti que bé i puguem gaudir. És per això que voldríem agrair a l'equip de govern, la comissió de festes i a totes les associacions que amb el seu treball i esforç ho fan possible. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment. Des d'avui fins al pròxim diumenge 21 gaudirem de tot tipus d'activitats. Tirada de birles, campionat de guinyot, natació, balls regionals, tirada de pernil, activitats per als més menuts, correbar i festa de l'aigua i els imprescindibles, bous i baquetes. Sense oblidar-nos de la que ja s'ha fet un referent dels dijous, la botifarrada, que aquest any acaba amb una festa Remember amb els DJs de l'època. També gaudirem d'algunes novetats, com la presentació del llibre de Manel Mas, Flors de vent, poemes d'aire, i un tardeo flamenco a càrrec de Pat Johanna que ens servirà com a prèvia per a la final de l'Eurocopa entre Espanya i Anglaterra, que es podrà veure a través d'una pantalla gegant. I per als més llèpols tindrem un concurs de cocs. També enguany els més minuts gaudiran de la tirada de chorizo, cine infantil i gincana. Torna a despertar i tot això acompanyat de les nits de ball, amb orquestes de renom i per als més valents continuarà la festa a la terrassa jove, que enguany té confirmats més de 14 DJs. I com no podem fer unes bones festes sense menjar, no ens oblidem de la paella, sopars de carrer i de paiporta, i el pobre estofat que cada any li toca despedir. En fi, agafeu cors, agafeu forces, que ens espera una setmana intensa. Em permetran també que abans de seguir amb aquest acte, doni l'enhorabona a la reina dels jubilats que enguany recau en la senyora Luisa Vidal Querol. La nostra més sincera enhorabona. Un fort aplaudiment. Avui també serà un dia molt especial per a la mantenidora de les festes 2024, la senyora Anna Pérez Pepió, immillorable representant del nostre municipi. Ens consta la seva admiració i estima. Un fort aplaudiment. I ara sí, arriba un dels moments més importants de la nit, ja que aquest acte no tindria el mateix sentit sense elles. Comencem amb la presentació de la reina i dames de les festes 2024. En primer lloc, rebem la senyoreta Júlia Millà Forés, reina de les festes majors del 2023, que avui acaba el seu regnat, acompanyada pel nostre alcalde, el senyor Domingo Giner Beltrán. Un fort aplaudiment. A broken heart is all that's left. I'm still fixing all the cracks. Lost a couple of pieces when I carried it home. I'm afraid of all I am. My mind feels like a foreign land. Silence ringing inside my head. Please carry me home. I've spent all of the love I saved. We were always a losing game. Small town boy in a big arcade. I got addicted to a losing. A continuació, demanem la presència a l'escenari del representant infantil i portador de la corona de la reina, Lucas Tallada Beltrán. Un fort aplaudiment.
En primer lloc, en representació de l'Associació de les Dames de Casa, la senyoreta Dafne Burria Planell, acompanyada del senyor Héctor Gargallo Espardufé. Un fort aplaudiment. En representació de la penya taurina, la senyoreta Diana Gisbert Miralles, acompanyada pel senyor Jesús Alventosa García. Un fort aplaudiment. Your business, act as if you're free. No one could have witnessed what you did to me. Cause you wouldn't know me today. And you have got to see, to believe. From the fading En representació de l'Associació de Jubilats, la senyoreta Ingrid Tallada Lluc, acompanyada del senyor Iker Bertomeu Lluc. Un fort aplaudiment. You were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love. Not knowing what it was, I will not give you up this time. Presentació de l'Associació de Joves, la senyoreta Leire García Cuartiella, acompanyada del senyor Sergio Javier Cuartiella Subtirel. Un fort aplaudiment. Somehow
per aplaudiment a la representant de l'Associació de Bitlles, la senyoreta Martina Balada Quartero, acompanyada pel senyor Guillem Tallada Beltrán. Un fort aplaudiment. Presentació de l'AMPA, la senyoreta Kelly Cueva Choco, acompanyada del senyor Darwin Cueva València. Un fort aplaudiment. Remember those walls I built? Oh baby, they're tumbling down. Fight. They didn't even make the sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna show. Seguidament, en representació de l'Associació El Faristol, la senyoreta Griselda Quero Rodríguez, acompanyada del senyor Aleix Barón Villalba. Un fort aplaudiment. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean. En representació de l'Associació Batupandeiro, la senyoreta Lluna Castell Queral, acompanyada del senyor Ricardo Castell Castell. Un fort aplaudiment. Settle down that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things. Ara que ja us tenim a totes aquí, us demanem que us poseu en peu per a rebre la jove que aquest any viurà les festes d'una manera especial. Ha arribat el moment de programar la que serà reina d'aquestes festes majors del 2024. En representació de la Societat de Caçadors, un fort aplaudiment per a la senyoreta Marc Gisbert Miralles, acompanyada del senyor Sergi Miró Gavaldà. Un fort aplaudiment.
Seguidament, demanem que pugi a l'escenari la portadora de la banda de la reina, Lia Llaveria Fonollosa. Un fort aplaudiment. Se oye una canción que hace suspirar y habla al corazón de una sensación grande como el mar. Algo entre los dos cambia sin querer, nace una ilusión. A continuació, la reina del 2023 farà imposició de la banda i corona a la reina del 2024. Sin querer nace una ilusión, tiemblan de emoción brillantes trazos. Hoy igual que ayer, pero nunca igual. Siempre al arriesgar puedes acertar tu elección final. Ara ja, com a reina de les festes, un dels seus primers actes serà la imposició de les bandes a la seva cort d'honor. Però abans necessitem la vostra ajuda. Demanem la presència a l'escenari de Manuel Fernández Redondo i Gala Cervera Girona, portadors de les bandes de la cort d'honor. Un fort aplaudiment. La bellesa en el interior nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia son. Vete ahora mismo a la alacena, chico. Deberías estar acostado. Bueno. En primer lloc, imposarem la banda a la senyoreta Dafne Burria Planell. Seguidament, imposem la banda a la senyoreta Diana Gisbert Miralles. Posem la banda a la senyoreta Ingrid Tallada Lluc. Tot seguit, imposem la banda a la senyoreta Leire García Cuartiella.
Seguidament, imposem la banda a la senyoreta Martina Balada Quartero. Continuem en la imposició de la banda a la senyoreta Kelly Cueva Choco. Imposem la banda a la senyoreta Griselda Quero Rodríguez. I per finalitzar, imposarem la banda a la senyoreta Lluna Castell Queralt. Ara que ja tenim a tota la cort... Perdoneu. Donem les gràcies als i les portadores de bandes que ho han fet molt bé. Ja podeu baixar de l'escenari. Un fort aplaudiment. Ara que ja tenim a tota la cort d'honor al complet, ha arribat el moment de que els acompanyants de la cort d'honor puguin fer entrega d'un ram de flors per a cadascuna d'elles. Ricardo Castell Castell, un fort aplaudiment. Jesús Alventosa García. Un fort aplaudiment. Sergio Javier Quartiella Subtirel. Un fort aplaudiment. Darwin Cueva, València. Un fort aplaudiment. Sergi Miró Gavaldà. Un fort aplaudiment. Héctor Gargallo Esparducer. Un fort aplaudiment.
Iker Bertomeu Lluc. Un fort aplaudiment. Guillem Tallada Beltrán. Un fort aplaudiment. Aleix Barón Villalba. Un fort aplaudiment. Gràcies, Dix. L'ofrenda floral ara és per la nostra reina i dames del 2024, en aquest cas de la mà de l'excel·lentíssima Diputació de Castelló, amb aquesta fabulosa cistella. Un fort aplaudiment. El nostre alcalde també farà entrega d'un ram de flors a la jove que avui acaba el seu regnat, la senyoreta Júlia Millà Forés. Un fort aplaudiment. Tornem ara a la protagonista de la nit,
la senyoreta Marc Gisbert Miralles, reina de les festes 2024. Aquest any serà especial per a tu. Ser reina implica representar el teu poble allà on vagues. Molts d'actes requeriran de la teva presència i estem segurs que ho faràs de la millor manera. A banda de la responsabilitat de portar el nom del poble ben alt, també esperem que ho passis genial durant tota la setmana amb la teva cort d'honor i pugues tenir un record que perdurarà per sempre. Agrairíem ara que la nova reina de les festes majors del 2024 ens dirigís unes paraules. Bona nit a tots, autoritats, entitats, santrafalencs, santrafalenques i visitants. Després d'un any d'espera, ens tornem a trobar en aquesta plaça per a celebrar l'inici de festes que aquest any serà molt especial per a mi. Per als qui no em coneixeu, em presentaré. Soc Marc Gisbert Miralles, tinc 17 anys i una germana bessona que avui comparteix en mi escenari. Soc filla d'Àngel José de la Casa Nova. Vaig néixer a Vinaròs i vaig viure allí fins fa uns anys, però Sant Rafel forma part de mi des de sempre. Cada setmana venia a Sant Rafel a casa dels meus iaios i en aquell moment també a casa de la meva iaia Belleta, o com tots ja coneixeu, Carmeta. Quan recordo la meva iaia Belleta, la imatge que em ve és ella sentada al sofà. Ella ens amenaçava en no gallato quan jo i la meva germana discutíem. També ens explicava moltes vivències que ella havia viscut i com havia sigut la seva infància tan diferent a la nostra. Nosaltres ens quedàvem embombades mirant-la, sentint aquelles meravelloses històries que a dia d'avui per sempre recordarem. Tots els records que tinc del poble són bonics. Sempre recordaré les tardes que passava al garito amb el meu tio Hugo i la meva tia Alba i els seus amics. Ara, aquell garito és el garatge de la meva casa. Ara visc aquí i em sento orgullosa d'allí on vaig poder dir que sóc de Sant Rafel. Em considero una persona alegre, oberta, amiga dels meus amics, però la meva família em diu que sóc una mica tossuda. Però és que, clar, em demostra el nostre caràcter i això no ho entendrien. M'encanta el ball i formo part de l'Acadèmia Locura. A més, m'agraden molt els xiquets, per això m'estic preparant per a ser professora en un futur. Des de ben petita veia el dia de presentació de dames i pensava, jo també voldré ser dama quan seré gran. I el somni es va complir l'any passat sent dama. I este any tinc l'honor de ser la reina de festes majors de Sant Rafel. També tinc la sort que la cort d'honor que avui m'acompanya són amigues meues des que eren petites. En l'Eire jugàvem amb mamas i papàs. En Ingrid, Juna i Kelly també vaig compartir les festes quan vam ser dames infantils. Sempre recordarem quan vam acompanyar el bou i la superfesta de l'aigua que també vam disfrutar. O les tardes d'estiu que quedàvem totes sense fer res útil només per estar juntes. A Griselda, Daphne i Martina, estic segura que crearem moments per recordar i que seran fantàstics. M'he deixat de nombrar una dama, però ella es mereixia una menció especial. Ets tu, tata. Les dues hem viscut coses meravelloses juntes i que ho seguirem fent tota la vida. Però avui et vull dir que aquest regnat no és només meu, sinó que de les dues, ja que des de petites és el nostre somni. També vull nombrar els nostres acompanyants, en especial a Sergi i Jesús, que són com de casa nostra, que estic ben segura que tots junts, dames, acompanyants, passarem les millors festes viscudes fins ara, i aquest record el compartirem i el recordarem quan serem vellets. Avui estic feliç, és un dia molt important per a mi, i em sento orgullosa de tenir aquí al meu costat a la gent que estimo i m'estima. Començant per ma germana i els meus iaios, meus tios i cosinets, els amics i tota la gent de Sant Rafel i el voltant que avui ens acompanya. I per finalitzar, mons pares, els que vull donar les gràcies. Mama, gràcies per sempre estar al meu costat i sempre ajudar-me quan més ho necessito. I estar en mi en les bones i les roïnes. Papa, gràcies per sempre aconseguir tot el que volíem, jo i Diana, i sempre fer possibles els nostres desitjos, encara que no sempre han sigut fàcils. També donar les gràcies al meu acompanyant Sergi per tot el que ha fet per mi i sempre estar al meu costat. No puc oblidar-me de la societat de caçadors que m'ha permès poder complir el meu somni. Gràcies. A més, en un dia tan important com avui, hem de recordar les persones que ja no estan en nosaltres, però que sabem que allà on estiguen ens estan veient.
I ara sí, comencem les festes de la Mare o del Carme, que durant una setmana famílies, amics i visitants gaudeixen de tots els actes, com el ball amb els passodobles o la terrassa jove, on estem fins que el cos no pot més o fins que la mama ens diu que cap a casa. O la festa de l'aigua, que juntament, grans, menuts i veïnat que et participa, és difícil arribar a casa sec. I no puc oblidar-me dels actes com els sopars o dinars populars, que tant se s'uneixen com a poble. Animo a tota la gent que vol gaudir de les festes de Sant Rafael juntament amb nosaltres, que disfrutem d'estos dies com si no hi hagués un demà. Disfrutem de la festa amb els amics, disfrutem de les menjades amb les amigues. Besem-nos, abracem-nos, saltem, cantem i ballem. Que les festes només són una vegada a l'any i s'han de disfrutar. Visca la Mare del Carme, visca Sant Rafael i les nostres festes. Beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love. I després de les paraules de la nostra reina, demanem la presència dalt de l'escenari del nostre alcalde, el senyor Domingo Giner Beltrán. Un fort aplaudiment. Ha quedat bé. Moltes gràcies, Arantxa i Gerard, per la vostra presentació i per triar aquesta música, que la veritat és que m'ha ficat molt content. Bueno, molt bona nit. Espero que tots vostès estiguen molt bé. I amb el permís de la reina, pretenc dirigir-me a tots vostès intentant que este discurs o este ratet siga això, un ratet. Com a alcalde, us dono la benvinguda a l'inici de les festes majors del 2024 en honor de la Verge del Carme. Avui es acompanyen representants dels municipis veïns i arribats a este punt agrair personalment de tot cor que dins de la seva atrafegada agenda vulguen acompanyar-nos per donar des de la seva representació honors a la reina i a la seva cort, suport, proximitat i amistat al poble de Sant Rafael. I ara sí, dono la benvinguda a la vicepresidenta primera de la Diputació de Castelló i alcaldessa de Canyet, la senyora Maria Ángeles Pallarés, al vicepresident de la Diputació i alcalde de Peñíscola, don Andrés Martínez, a la diputada autonòmica, la senyora Candela Anglès, a l'alcalde de Sant Jordi i diputat provincial, don Iván Sánchez, a l'alcalde de Benicarló, don Juan Macerdà, a l'alcalde de Treguera, don Javier Ferrer, a l'alcalde de la Salsadella, don Cristóbal Segarra, a l'alcalde de la Jana, don César Simó, a l'alcalde de Rossell, don Evaristo Martí, a l'alcaldessa de Càlig, la senyora Ernestina Borràs, a la representant del Castell i regidora d'Ulldecona, la senyora Eli Eitarte, a la regidora de Vinaròs, la senyora Mercedes García, a la regidora de la Sénia, la senyora Susana Querol, i als regidors de la Salsadella, la senyora Sònia Alvarat, i els regidors de Xart, Jordi, em falta un que no recordo ara el teu nom, a la jutgessa de Pau de Sant Rafael del Riu, la senyora Maite Galiano, i al nostre metge, don Josep Ignasi Gelabert. Benvinguts en definitiva a tots vostès. A la reina sortint... Gràcies. A la reina sortint, Júlia Millà, donar-te les gràcies per la teua presència en esta nit, que també és especial per a tu. La teua estima per este poble és important, que va acompanyada per la teua personalitat honesta, íntegra, responsable, prudent i generosa. Mostra la teua maduresa. És important que el poble sigui estimat per una joventut compromesa. Gràcies, Júlia. Que la vida t'aporte felicitat i que te doni i que els teus somnis se faiguen realitat. Tres quarts. No me pillarà. L'exigència i l'excel·lència de qualsevol treball per fer les nostres festes, per fer els nostres moments d'oci, és important. Tots els actes són importants i amb el tot se treballa amb serietat.
la comissió de festes que aglutina totes les associacions conjuntament en l'àrea de cultura i festes de l'Ajuntament aporta la seva il·lusió, el seu coneixement, el seu temps, el seu espírit de pertinença al nostre poble. A tots i a cada un d'ells, moltes gràcies. Gràcies a l'Associació de Caçadors, a l'Associació del Faristol, al Club de Birles, a l'Associació de les Ames de Casa, a l'AMPA, a l'Associació de Pensionistes i Jubilats, a la Penya Taurina, a Betopandeiros i especialment a l'Associació de Jovens de Sant Rafel i del Barri. El treball conjunt de totes les associacions amb la participació activa de la tinent alcalde Salomé Alemany, a més del resto de l'equip de govern de regidors Viviana, Ximo i Manolo, però especialment del treball de Salomé, que en un esforç que també és compartit per les persones que treballen a l'Ajuntament, que durant unes setmanes veuen com creix la seva intensitat laboral, desemboca en un compromís que va més enllà d'un simple programa de festes. Un compromís que ens fa riure, un compromís que ens ajuda a reunir-nos amb familiars i amics per complir uns dies d'alegria, d'un any ple de problemes, de desgràcies que esdevenen en el món, perquè ens doneu una bona raó per viure les festes de Sant Rafel de Riu. Perquè quan anem pels pobles veïns, reconeixen les nostres festes, perquè les fem nostres. En definitiva, ens doneu vida. I amb això vos heu de quedar. Davant de les dificultats i dels problemes sobrevinguts, heu de quedar-vos en què es doneu vida. I per això, personalment, a cada un de vosaltres, vos dono les gràcies. Bé, esta nit és especial, màgica, única. On un ramellet de joventut participa fent un pas avant al costat de les seues famílies. Quanta il·lusió i quin enrenou hauran passat aquests dies en algunes cases d'aquests joves. Botigues, vestits, peluqueries, proves, arreglar la casa, invitacions a familiars i amics, les mares en els nervis desbordats, els homes assossegats, calmats i disciplinats, sense moure un sol múscul que denote cansament. Però tot val la pena per a aquests joves, perquè avui siguin felices i estiguin radiants. I així estan, radiants i felices, però també estimades. A la reina Mar i a la seva cort, Leira, Luna, Lluna, Griselda, Martina, Kelly, Ingrid, Daphne i Diana, disfruteu dels moments en tots nosaltres, que la vostra alegria ens acompanyi, respecteu el símbol que vos ha imposat, bebeu molta aigua, mengeu bé i a per unes festes inolvidables. Ah, i que passéssiu molta son, senyal de que vos ho passareu bé. Gràcies a les famílies que avui també són protagonistes, el representant infantil, Lucas, i els portadors de bandes, Emmanuel, Gala i Lia. Moltíssimes gràcies. Sota el mantell de la Verge del Carmen ens reunim un poble en l'alba de les festes majors, celebració de vida i llegat. La reina i la seva cort, com estrelles radiants, donen la benvinguda en un càlid somriure, convidamos a compartir moments d'oci en este poble on la festa se respira. Les paraules del filòsof ressonen amb força en recordar-nos que som artífecs del nostre destí. Cada acció, cada paraula, cada gest contribueix a modelar el lloc on habitem, les cases on convivim, on persones com la reina dels jubilats, la senyora Lluïsa Vidal-Queral, que any rere any ha esbossat en una plena vida de records en família en les festes de Sant Rafel. Per tant, avui representeu el nostre ésser. Sou símbol de futur i tradició, pilar de la memòria col·lectiva i en els qui resideix l'essència d'esta població. A la mantenedora, Anna Pérez Pepió, dir-te que, com un arbre que afona les seues arrels en la terra, el nostre poble es nodreix del seu passat, construint un present vibrant i un futur ple de somnis daurats. No és fàcil forjar una casa on regne harmonia i el benestar, però l'esforç, compromís, estima i passió has aconseguit aixecar este baluart. Pensem que reuneixes en la teva manera de ser i de lluitar l'espírit d'este poble teu, on les festes, com un bàlsam reparador, enforteixen els llaços que ens uneixen. Ens recorden la importància de la convivència i ens impulsen a seguir avant, sempre units en la família. Anna, dir-te que en cada moment, en cada somriure compartit, es reafirma la teua identitat, es renova el sentit de la teva família i en tu també se construeix un futur prometedor. Falta menys per a que puguis pujar a dir-nos unes paraules, però per anar acabant, a tots els que estem aquí, dir-los que val la pena. Cuidar del nostre poble és una responsabilitat que val la pena.
un deure que s'acompleix a tots, perquè només així podrem preservar-lo i transmitir-lo a les generacions futures, intacte, i val la pena. Les festes d'un poble són un himne al veïnat, un cant a l'esperança i a la unió, una invitació a continuar construint junts un poble pròsper i ple d'il·lusió. Gràcies a tots per fer-nos somiar en aquestes festes vibrants i donant pas a la mantenedora de les festes majors del 2024, a la senyora Anna Pérez Pepió. Sols me queda dir, visca la Mare del Carmen, visca Sant Rafael. Alcalde, concejals, autoritats, reina, cor d'honor, visitants, veïns, veïnes, amics i amigues, bona nit. És un orgull i un honor estar aquí dalt com a mantenedora de festes 2024 del nostre poble Sant Rafael del Riu. De tot cor, moltes gràcies. Quan Salomé Alemany em va trucar i em va dir de ser mantenedora de festes, quasi li penjo el telèfon. Només li vaig dir que me donarà uns dies per parlar amb ella. En un moment se me va fer tot borrós, quasi negre. I vaig pensar, i ara què faig? L'únic que se me va ocórrer va ser trucar al meu fill, a la meva germana Fina i al meu germà David. Vaig agarrar el telèfon i tranquil·litzant-me, em van dir que endavant, que diguera que sí. Com sempre fan, em van animar i van acompanyar en aquesta decisió tan important. Aquí estic, a nervis, amb una meravellosa responsabilitat, i tota, amb molta, moltíssima il·lusió. Avui és un dia molt important, per tant, pels meus com per a mi, ja que tinc un orgull de ser la primera mantenedora de festes de la meva família. Qui uns anava a dir de xicotets, David? Quan veig la gent parlant aquí dalt, ai mares, molts ja me coneixeu, i uns altres no. Així que parlaré una mica d'on vinc. Nosaltres, els Pérez i Pepió, som una família nombrosa, crec que la més nombrosa del poble. El meu pare era Antonio l'Andalús i la meva mare, Maria Pepió, una dona amb un cor molt gran, però amb molt de caràcter. Com no tenia que tindre caràcter en uns xiquets minuts? Els dos, Antonio i Maria, els pares, uns valents. Antonio, el pare, era una persona molt treballadora. Ell es cuidava i estimava el seu ramat d'ovelles, el seu burret, treballava al camp i feia de pària, quasi res. Com a filla, me sento orgullosa ja que mai me va faltar un plat de menjar a la taula, i això no és pocs, mans treballadores, cor gran, un estimar d'abans dels que viuen la terra. Quan arriba Sant Antoni, sempre me'n recordo d'ell, era aleshores quan portava el seu burret a Benillí, pujant sempre als seus nets tan orgullós de poder-ho fer. O d'aquesta frase que me deia sempre, el que bueno es para ir de fiesta es bueno para trabajar. ¿Us sona? Ma mare, Maria, era una dona valenta i lluitadora, una dona forta. Com us he dit, tenir uns xurumbels era difícil, és clar, i ens tocava castigar-nos de vegades en quart. Tenia un cor gegant i no solament cuidava de la casa i dels fills, també feia formatge, que s'emportava el meu pare dins d'una bossa on anava un tros de pa i una mica d'aigua. Ai, quin formatge! Ell ne feia prou perquè el meu pare poguera vendre'l a la ràpita. De formatges d'eixos ja no se'n fan. D'ella me'n recordo que van reunir tots els nets i la gent que no era dels nets a Setmana Santa a fer mones de Pasqua. I ai, Maria, quina sopa de nous es feia al Nadal! Si voleu, us conto més coses, però estic imaginant a Maria i Antonio que des de dalt del cel deuen pensar, aquesta xiqueta no calla ni baix de l'aigua, així que anirem per feina, que queda molta nit per davant. Què puc dir dels meus germans i germanes? Sé que quasi tots els coneixeu, però vos nombraré. El gran Antonio, Àngel, José, Manola, la meva segona mare, Sinio, Tica era la divertida, la todoterreno, Fina, Javi,
Àlex i el minut, David. Sempre han estat al meu costat i jo, que no l'he triat, he sigut la malcriada de la família. Com passen a totes les cases, una temporada te pots tindre més afinitat amb uns, una altra amb nosaltres. Un dia te pots enfadar més o menys, ja sabeu de què vos parlo. Però tot i això mai ha faltat l'amor i el carinyo, mai. Pront hem de repetir la reunió i la calçotada aquella que vam riure, on vam recordar tota la família, veritat? No me puc oblidar de parlar-vos dels meus nebots, el meu tresor, el grup més gran de la família. Ojo, 22 nebots i nebodes. Pareixen un equip de futbol, però aquí tots i totes són titulars. Molts d'ells han sigut com els meus fills i uns altres, per edat, són com a amics dels bons. Amb ells hem compartit molts de moments. Us imagineu les de munt d'anècdotes que tenim? Una de les que més me'n recordo d'ells són aquells anys que portàvem un tractor en la música a tope, us recordeu? Quan van pujar allí dalt, sé que molta gent va rabiar, demano disculpes, però jo ho vaig passar en gran i repetiria sense dubtar-ho, ara, però jo no pago la multa. Com alguns i algunes sabreu, quan me vaig casar, el meu home Paco, ara fa 21 anys, vaig anar a viure a Benicarló, però mai vaig deixar de vindre al meu poble, ja que sempre m'ha agradat molt estar a prop dels meus. Al meu home li agradava molt Sant Rafel i somiava tenir una casa. I això li va inculcar al meu fill Pau, que tot i que ve poc, sent una gran estima pel poble i la família. Ara el meu somni s'ha fet realitat, ja que fa 7 anys vaig comprar-me un pis per estar a prop dels meus i de Sant Rafel, que és ma casa. Ai, xiques, què pensàveu que us llibraríeu? Sònia, Rosa, Mireia, Aurora, Anna, Laura, Noelia, i no me puc deixar a l'Idu i a Begoña, que ara després de tants anys mos tornem a juntar. Algunes de les meves amigues. Quina sort teniu-vos, xiques. Estos 9 últims anys per a mi ha significat molt, ja que gràcies a la vostra unió he pogut tornar a ser l'Anna de sempre. Amigues, sou úniques, les més especials, cada una a la seva manera. Amb elles he viscut alegries, tristeses, però sempre juntes. Xiques, no sé si recordareu quan feien el ball en Canyisos i nosaltres esperàvem que arribés el dia de l'orquestra Centauro. Us recordeu? Aquesta nit ens posàvem ben guapes a primera fila i a veure si els músics es miraven. Ai, les orquestes, què faríem sense elles? Tinc una anècdota en una amiga que avui no està aquí, Noelia, la del Prat. Me'n recordo que anàvem en la bici viatge i em portaves tu, jo plantada detrás, i vam xocar contra un cotxe, que jo vaig sortir disparada com un coet. Per culpa d'això me vaig quedar sense festes i sense bici. Tot per mirar uns xics que passaven per allí baix. Ara ens riem, sí, però en aquell moment no me'n reia. Estava molt furiosa, ja que les festes per a mi eren sagrades. Ai, la joventut que així comença a se m'ha contat. Tampoc me puc oblidar d'aquest grup de dolçainers que mai, com la colla al Faristol, que vam anar a moltíssims pobles arreu de Catalunya i la comunitat valenciana. Me'n recordo sempre de lo molt que disfrutàvem i la quantitat de coses que fèiem, com per exemple les acampades a l'ermita de la Pietat. També m'agradaria parlar-vos sobre la gent del meu poble adoptiu, que són com una segona família per a mi. Sempre m'han recolzat i m'han ajudat que estigui bé a Benicarló. Són un grup de gent molt variopinta, la veritat, de moltes edats diferents, però són gent molt amigable. No els canviaria per res ni per ningú, ja que amb ells he descobert la música, els ordenadors i la vida que s'ha de viure a tope, en definitiva. Vos estimo i ho sabeu. No allargaré molt més, que la reina i la seva cort ja tindran ganes de viure les festes, que per elles seran úniques i segurament les més especials de la seva vida. I jo tinc moltíssimes ganes de baixar-me i començar a gaudir. Ara que us veig, reina i cor honor, me recordo moltíssim dels nervis que vaig passar quan vaig ser dama, dos vegades de menudeta i una de gran. Mai havien hagut dames infantils, però me ho vaig passar molt bé. Què us ho passareu? N'estic segura. La primera vegada que vaig ser dama, la reina va recaure a Clàudia Ávila. El segon any, l'honor va recaure a Laura Balada. I també me'n recordo, quan vaig ser gran, que la reina de festes va ser Sònia García. De totes aquestes vegades, guardo molt bons records. Ara sí, m'agradaria felicitar a la reina de festes, Mar, i a la seva cort d'honor, Diana, Leire, Kelly, Dafne, Martina, Griselda, Ingrid i Lluna. També als seus acompanyants, Sergi, Jesús, Sergio, Darwin,
Héctor, Guillem, Aleix, Iker i Ricardo. A molts i a moltes vos coneixo i uns altres no tant, ja que la joventut ha crescut i si no van en els seus pares ja me confonc. Tampoc me vull deixar de nombrar a la reina dels jubilats, Luisa Vidal, que el dilluns 15 serà el seu gran dia. Aquest any farà 86 anys i ella també és important en aquestes festes. Així que sí, a tots i a totes, felicitats, disfruteu. Insistixo, disfruteu molt. Sí, no? Per finalitzar, solament me queda desitjar-vos bones festes tant a la gent del poble com del barri i visitants. Us desitjo que disfruteu amb alegria, prudència, germaneor. Sortiu al carrer i viviureu les festes solament una vegada a l'any. I és un moment que sols se viuen, que es viuen són molts i molt bonics. Agrair un altre cop a l'Ajuntament per pensar en mi. Ara sí, senyor alcalde, concejals, autoritats, reina, cor d'honor, visitants, veïns, veïnes, amics i amigues, bones festes de Sant Rafel 2024 i bona nit. Aquestes paraules, el senyor alcalde farà entrega a la mantenidora, la senyora Anna Pérez Cepió, d'una placa commemorativa en record d'aquest dia que segur no oblidarà mai. Un fort aplaudiment per als dos. I aprofitant que tenim el senyor alcalde a l'escenari, farem entrega d'un obsequi a la reina i dames del 2024. Primer començarem pel senyor Lucas Tallada Beltrán. Un fort aplaudiment. Senyoreta Lluna Castell Queralt. Senyoreta Kelly Cueva Choco. Senyoreta Leire García Cuartiella. Senyoreta Diana Gisbert Miralles. Senyoreta Marc Gisbert Miralles. Senyoreta Dafne Burria Planell. Senyoreta
senyoreta Ingrid Tallada Lluc. Senyoreta Martina Balada Quartero. Senyoreta Griselda Quero Rodríguez. Ara demanem que pugin a l'escenari els portadors de bandes. Lía Llaveria Fonollosa, Emanuel Fernández Redondo i Gala Cervera Girona. A continuació, i per ficar fi, per anar acabant aquest acte, fiquem-nos, per favor, tots en peu per escoltar l'himne valencià. Spagna, tot sa una veu, germà Svingau, i en el taller i en el camp remoregen cantis d'amor in este mar. Pensem les arracades,
les arcades de les palmeres, palmeres sola, la lengua amada, tiempo de visir, tiran resón. La peste nostra alvada, canten les glories de la resón. La misión se empeu al sense, a poc anirem despedint a tots i totes les representants de les nostres festes perquè puguin anar a fer el Ball d'Honor que tindrà lloc a la plaça Joan Carles I. En primer lloc, reina de les festes majors 2023, la senyoreta Júlia Millà Forés, acompanyada del senyor Sergi Miró Gavaldà. Goes my mind racing, and you are the reason. Seguidament, that I'm still breathing. El representant infantil Lucas Tallada Beltrán. I climb every mountain, swim every ocean, just to be. Senyoreta Griselda Quero Rodríguez, acompanyada del senyor Aleix Barón Villalba. Senyoreta Lluna Castell Queralt, acompanyada del senyor Ricardo Castell Castell. Senyoreta Martina Balada Quartero, acompanyada del senyor Guillem Tallada Beltrán. Senyoreta Kelly Cueva Choco, acompanyada del senyor Darwin Cueva València. Senyoreta
Senyoreta Íngrid Tallada Lluch, acompanyada del senyor Iker Bertomeu Lluch. Senyoreta Leire García Cuartiella, acompanyada del senyor Sergio Javier Cuartiella Subtirel. Senyoreta Diana Gisbert Miralles, acompanyada pel senyor Jesús Alventosa García. Un fort aplaudiment. Senyoreta Daphne Burria Planell, acompanyada del senyor Héctor Gargallos Parducel. I ja per finalitzar, baixaran de l'escenari la reina de les festes majors 2024, la senyoreta Marc Gisbert Miralles, acompanyada pel nostre alcalde, el senyor Domingo Giner Beltrán. Per això ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Moltes gràcies per la vostra presència i atenció que ens heu dedicat. Esperem que gaudiu d'aquestes festes que avui tenen el seu inici i que, com ha dit Domingo, són el fruit de molt de sacrifici, treball i, sobretot, molta il·lusió. A l'espera del Ball d'Honor podem donar ja per començades les festes majors del 2024. Molt bona nit a tothom, bones festes i visca la Mare de Déu del Carme.